Arrenca 2014 i amb ell la consolidació dels televisors d'ultraalta definició UHD, també coneguts com a 4K, uns aparells de grans dimensions amb una definició 4 vegades superior als televisors de 1080 píxels que tenim actualment. Un dels problemes d'aquesta tecnologia són els continguts, ja que un minut de vídeo en 4K ocupa 194 GB i una pel·lícula al voltant de les 25 teres. Però empreses com Amazon ja han anunciat que rodaran les seves sèries en aquest format. YouTube ja permet visualitzar continguts en 4K. I el proper Mundial de Futbol de Rússia 2018 s'emetrà en directe en UHD.